Bon dia. Estic molt content de ser el primer convidat cronològic de la llibreria catalana de Perpinyà per aquest Sant Jordi tan especial, tan estrany que vivim aquest any. Aviam, jo avui no parlaré de cap llibre, parlaré de les llibreries, perquè em sembla que és molt important, absolutament important, que siguem conscients de la importància de les llibreries per salvar el llibre, per salvar un munt de coses relacionades amb el llibre, les editorials, els escriptors, les llibreries mateixos. I ho dic perquè en comprar llibres no n'hi ha prou, perquè comprar llibres no necessàriament té sempre la mateixa significació ni la mateixa utilitat. Comprar un llibre per Amazon és diferent de comprar un llibre en una llibreria independent. Aviam, quan comprem un llibre podem fer-ho bàsicament de 4 maneres diferents. Podem comprar un llibre per via digital, o sigui Amazon, per exemple. Podem comprar un llibre a les grans botigues, com la FNAC. Podem comprar un llibre als supermercats. A Perpinyà, per exemple, hi ha Auchan, a Barcelona hi ha el Corte Inglés. O podem comprar un llibre a les llibreries i, essencialment, a les llibreries independents. I això és molt diferent. Comprar un llibre en una llibreria independent és molt diferent de comprar-lo de qualsevol de les altres maneres. Per quina raó? Perquè a les llibreries hi ha un llibreter. I de les altres maneres no hi ha cap llibreter. Hi ha venedors que poden tenir cultura, que poden ser lectors, però que no són llibreters d'ofici. Si aneu a segons quina gran botiga i dieu que tindríeu, la plaça del Diamant, probablement el venedor dirà, aviam, quin autor, i ho mirarà a l'ordinador. I prou. No anirà més lluny que això, perquè la seva feina és fer això i res més. En canvi, a les llibreries hi ha llibreters, i els llibreters què fan? Quina és la diferència? Llegeixen, o haurien de llegir, han de llegir. Ho fan més o menys bé, amb més o menys generositat. Esclar, són humans, però ho fan. I si ho fan, això té conseqüències. Perquè, per exemple, quan hi anem, nosaltres com a lectors, com a clients, ens poden dir «Ei, mira, tu, aquest llibre del qual no s'ha parlat gens enlloc, de cap manera, potser t'interessarà. Mira-te'l, potser val la pena que te'l miris perquè potser te'l podràs llegir». O poden dir «Saps aquest llibre, aquest que se n'han parlat tant, que s'està venent tant, potser no cal ni que te'l miris, perquè per tu no t'anirà bé». Poden dir aquestes coses. Tenen el dret, tenen el deure, perquè és el seu ofici dir aquestes coses. És a dir, poden jerarquitzar segons uns criteris que són els seus. I això és molt important, perquè garanteixen que nosaltres puguem continuar llegint coses diferents. Sense els llibreters, algun dia, tots llegirem la mateixa cosa al mateix temps. I això serà molt trist, però sobretot serà un enorme empobriment intel·lectual i cultural. Els llibreters garanteixen la llibertat de creació, la llibertat d'expressió, la llibertat de difusió a través, sobretot, de les petites editorials i la llibertat de cultura, la llibertat de lectura. Tot això és una enorme importància. No és només anem a comprar una llibreria perquè ens ho passem bé, perquè hi ha alguna persona simpàtica, amable, que en sap, perquè fa goig de comprar el llibre així, perquè és un lloc bonic. Això és important, però no és només això. És que les llibreries són una garantia de cultura i fins i tot de civilització, i això no és pas gens ni mica un tema menor. Per tant, hem de prendre en consideració el que volem per la nostra cultura, per la nostra civilització, i si en traiem les conclusions que em sembla que n'hem de treure, el que hem de fer és anar a comprar molts llibres, però comprar-los a les llibreries independents. I ja està. Ho hem de fer per Sant Jordi, ho hem de fer tot al llarg de l'any. I visca Sant Jordi, que és la festa més bonica del món, la festa del llibre més bonica del món, la festa del llibre més gran del món, la festa del llibre més extraordinària del món, i és nostra.